Bueno, Rafa, bona tarda. Com estàs? Bé, molt contenta de trobar-te en aquest altre context que seiem tots Estem dos. descontextualitzats ara mateix. De situació física i de concepte, no? Perquè estic acostumada que normalment tu vens i em demanes i em preguntes sobre què faig i avui tinc la possibilitat de preguntar-te jo totes M'encanta que me facin preguntes. les curiositats i les xafarderies que vull saber. Del caballo grande que no quiso el agua, que no quiso el agua. I t'ho deia, no? Crec que admiro molt els traductors, les traductores, tu que tradueixes de l'anglès, del rus. Jo sóc la Laia Malo i he tingut l'honor de traduir aquests auguris d'innocència de Patti Smith. Us recito un poema que es titula Salvatgia. Què fan un crit humà els animals quan aquell que estimen trontolla caçat, arrossegat avall pel riu de venes blaves? Però una persona llatina, el rus, quant d'anys vas estar en dominar-lo? Jo diria que encara no el domino, el rus. Bé, i l'anglès tampoc i el català tampoc, Ja. Però sí que hi ha llengües que ressonen més, potser, amb la manera com s'organitza el teu pensament o amb la manera com s'organitza la teva música, i si aconsegueixes trobar-les és molt xulo, no? I què és allò que t'adu a tornar a la música i a més d'una manera molt profusa i intensa? Quin és el motor, quin és el fet, quina és la vivència que te... Ja estàs demanant com un Llavors, periodista, Jo et contesto, però després m'explicaràs si és que et va sortir de natural això d'entrevistar Sí, després t'explicaré, els sí. altres. Bueno, va ser en Jaume, no? Va ser en Jaume Reus, va ser arribar aquí a Mallorca a presentar el meu primer llibre de poemes i conèixer en Jaume, aquest músic tan potent, i amb qui ens vam entendre de seguida i que de seguida em va dir i tant, jo faré música pels teus poemes, però tu, si també has fet música, doncs agafa també un instrument, no? I col·labora i fem-ho entre tots dos. Allò que m'impulsa a fer pràcticament tota la meva vida és la curiositat. I es nota que en tens i es nota que no la fingeixes, perquè, per exemple, sobretot en la vessant periodística, sempre que t'he vist entrevistant algun company artista o quan m'has entrevistat a mi, sempre m'ha agradat molt que no feia la sensació que estiguessis allà per feina, com a vegades passa, no?, amb altres... Depèn aquí, clar, si t'entrevista tu, no. Si entrevista un pintor, una poetesa, una investigadora, no. De vegades, entrevistant de polítics, per exemple, sí que tinc aquesta sensació d'estar fent feina feixuga. Són els més difícils, no? Per començar, perquè no saps mai si et pots creure mitja paraula del que et diuen. Sí, perquè saps que hi ha un guió molt marcat, del qual és pràcticament impossible que se'n surtin. Que els facis sortir. Moltíssimes gràcies, un plaer. Són les 11:34 minuts, una pausa i continuem el dia. Escoltau la ràdio pública de les Illes Balears. Jo sé, per exemple, que vas estar al Teatre Principal fent una residència per una obra sobre les Kellys, bé, una mica entorn d'aquest concepte, i penso, clar, normal, no?, el Rafa, que està super al dia de l'actualitat, de tot, però sobretot local també, suposo que això t'influeix amb els temes que vols. Totalment. A més, ma mare era Kelly, va ser Kelly. Va ser cambrera de pis d'hotel durant molts d'anys, i això també marca. Però crec que
pràcticament tot el teatre que faig té un component social. No m'imagino tampoc escriure sense aquesta vessant, no? Sense el manco la intenció de denunciar, reivindicar coses. He escrit sobre immigració, refugiats, sobre qüestions LGTBI, sobre Kellys, i al final és allò que m'importa. Kelly, de Rafa Gallego. Vaga de què? Vaga nosaltres? En ple mes d'agost? No, tia, no ho farem. Per què no, tia? Per què no? Perquè mos engegaran. Tens referents clars als quals hi tornes en cas de necessitat. Sí que en tinc, no? Perquè, bé, t'explicava abans lo que en 18 anys vaig anar a Londres, per exemple, i allà ja em van fer descobrir, per exemple, la Beth Orton, que és aquesta cantant, en diuen, de folk-trònica, però que seria aquesta mena de cosa de la poeta que vol cantar i, per tant, s'adapta una mica a les eines que hi ha al moment, no? I està clar que en aquest moment les eines que hi ha són les de fer música electrònica, perquè em sembla molt interessant aquesta idea en el sentit que també m'ho semblen la Patti Smith, la PJ Harvey o la Joana Gomila. És vera que una vegada que ja vaig començar a escriure vaig tornar bastant en brec, que si parlant de teatre social i de denúncia crec que és un anclatge. I de poesia eròtica. També, sí senyor. Té uns poemes especialment bons, Efectivament. Arthur Miller, no? Que escrivia obres comercials, però amb una càrrega també de denúncia important, no? Pocs com ell ha tractat el tema de la immigració, dels prejudicis, per exemple. Una mena de clàssic bàsic que m'encanta és Expediente X, amb aquesta frase mítica lapidària de la veritat és allà fora, no? I no sé si això em va marcar ja de joveneta per tenir aquesta mena d'ànsies de conèixer noves ciutats, nous territoris, i acabar aquí, a Mallorca, en aquest paradís, perquè tu com el suportes, el paradís? Fugint de Mallorca i anar-me'n a Eivissa una temporada, fugint d'Eivissa i tornar a Mallorca i sobretot viatjant. Sé que dir això en aquest temps és fins i tot políticament incorrecte, però som un viatger inconsolable. La veritat està allà fora, la veritat està a un poblet perdut enmig de les muntanyes de Sri Lanka, o a Laos, o a Guatemala. Jo crec que les veritats també estan allà. I el paradís, en el fons, no és tant els llocs, sinó el que fem nosaltres dels llocs, no? Totalment. Per tant, aquest paradís també és suportable en tant que sabem que no sempre és tan paradisíac com sembla o com ens volen vendre, no? No mos hem de creure que vivim al millor lloc del món, perquè segurament no és veritat, per començar. I a més, si ho era, fa uns anys, hem aconseguit que ho deixi de ser.